Continuem la 50a edició de la Fira del Llibre de València i presentem la Desconnexió Valenciana de Toni Mollà, una publicació de la Universitat de València. Toni, la Desconnexió Valenciana. Bueno, primer, sí. Benvingut. Gràcies. La Desconnexió gràcies. Valenciana. Què sí. replega de la Desconnexió Valenciana? Bueno, són, és un recull d'articles escrits des del 95 cap ací, és a dir, que ja han passat molts anys, però bàsicament són articles publicats els últims 5 o 6 anys, és a dir, que és on està el que podríem dir el gruix, el cor del llibre, no? I cosa que jo no m'havia plantejat quan el vaig fer, llegir des d'ara, podria dir-te que és, diríem, el meu subjectiu i personal diagnòstic de la desconnexió que ha patit el País Valencià a partir dels anys 90 de lo que podríem dir, o de lo que jo considero que són els moviments importants de la modernitat. És a dir, que no és només una qüestió de mediàtica, no és només una qüestió de desconnexió de mitjans de comunicació, que sí, la gran metàfora, diríem, és el tancament de Ràdio Televisió Valenciana i la desaparició de les emissions de TV3 i de Catalunya Ràdio, però això jo crec que és només la metàfora. La desconnexió ha sigut en moltes altres coses i en este moment el País Valencià no té ningú projecte, diríem, que lligue en allò que a mi m'agradaria que fora un país modern, urbà, terciari del segle XXI. I aquesta desconnexió, podem tindre el desig de que siga només conjuntural o creus tu que té unes arrels i la fa en certa mesura estructural? En principi, jo dic que en aquest moment me definís com un optimista patològic, però que crec que això acabarà el dia 24, no? El dia 25 no ho sé, ja on me situaré. Crec que el repte que tenim davant és una decisió moral, que és tirar al carrer a aquesta gentola corrupta que ens governa, però jo crec que el projecte de país no depèn només d'aspectes polítics i molt menys d'aspectes, diríem, parlamentaris, no? Un país o una societat és alguna cosa més, és un projecte econòmic, és un projecte sociocultural, etcètera, etcètera, i aquestes bases estan autènticament tocades en els seus fonaments. Se podran tocar? Perquè, per exemple, una qüestió que tu tens un article, és a dir, podem fer aquest país modern sense un sistema bancari, per exemple? No, sense un sistema bancari no se pot fer, sense una societat civil estructurada no se pot fer, i sense un sistema de mitjans de comunicació, diríem que vertebra el país de dalt a baix, tampoc se pot fer. És a dir, això serien condicions sine qua non. És a dir, a partir d'ahí podríem parlar de quines polítiques, jo crec que transversals, hauria de començar, o hauria de potenciar el nou govern que isca el dia 24. Però insistís que en que ells només no poden fer-ho, és a dir, els llatins moltes vegades tenim el defecte d'atorgar-li al poder polític una responsabilitat que no és només del poder polític, és a dir, l'ètica protestant, com tu saps, assumís unes altres responsabilitats i crec que en això, que a mi m'agradaria ser un país, diríem, protestant i nòrdic, si podria ser. Almenys llitgen més. Perquè han de llegir la Bíblia. Tenen un gran respecte, diríem, per la tradició i en el fons tenen sempre, en l'origen de les seues cultures, tenen un gran llibre. Això fa o una gran biblioteca. Hollywood. I per tant, m'agradaria pensar que nosaltres som capaços de crear una societat que tinga com a referència un projecte, diríem, sociocultural. Has dit adés que és un recull d'articles. Inclús alguns són dels anys 90. Com se llegeixen ara aquests articles dels anys 90? Continuen vigents, perquè jo he llegit alguns que vares publicar fa uns anys i ara, com si els hagués fet per l'ocasió. Desgraciadament. Això és frustrant, perquè jo de vegades me demanen algun article del periòdico Catalunya, que és on jo col·laboro habitualment ara, i dic, és que aquest article ja el vaig fer fa 20 anys. I això te fa vergonya, no? És a dir, una, perquè t'has d'autoplagiar, i dos, perquè el país no ha canviat tant, quan en 25 anys, teòricament, un país no s'ha de reconèixer, no? Per a bé, teòricament.
i llitges articles com el primer article, que és una crítica, sí, és una crítica a la política cultural del PSOE en aquell moment. El PSOE en aquell moment va fer un gran projecte, diríem, de modernització de les infraestructures, però va optar per un projecte cultural de la dreta més rància i reaccionària del país, no? I el seu, diríem, gran símbol va ser Amadeu Fabregat i la seva televisió, que alguns ara volen tornar a fer, no? I que a mi em fa terror que se poguera fer el mateix model, no? I aquest article és perfectament actual i a mi em fa llàstima perquè és un article del 95. Coses així, alguns títols, Modernitat, el conflicte valencià, el blaugrana duplicat, l'avi de Rita Barberà, el paper de les, de les minories actives, l'AVE Banca i Caixa Madrid, contra les majors de la fe, títols d'articles que és com si foren fets per a la societat valenciana actual. Sí, jo crec que, en fi, que és, per això t'ha començat dient que és el meu diagnòstic particular de tot un ventall o un espectre ampli de lo que jo considero que són temes importants. Jo no te ho he dit també, que no crec que el futur del país depenga del que passa el dia 24 només. Hi ha coses que són molt més importants, no?, que el que passa el dia 24. La tria l'has fet tu? Sí, sí, la tria l'he fet sí, jo, sí. La tria l'has fet tu. He fet jo i he deixat... I has ordenat tu els articles? Sí, els he ordenat cronològicament perquè pensava que era la millor manera de que se poguera llegir, diguem, el pas del temps, no? I per això que tu dius, per a que se vera que dissortadament el temps no passa tant o no passa per a certes coses. Però sí, sí, la tria és de la meva responsabilitat. Toni Mollà, La desconnexió valenciana, un llibre publicat per la Universitat de València, per el seu servei de publicacions. Ha estat un plaer parlar amb tu, portar i ser recull d'articles, parlar d'aquesta desconnexió i esperem tindre un altre país. Esperem reconnectar-nos. Nosaltres, els indígenes. Gràcies.